Ecopatge TV viatgem fins a Can Bonastre, un wine resort on es conjuguen la cultura del vi, el paisatge i el descans. L'Anna Vicenç tastarà dos vins molt especials amb en Jordi Grau de Vins i Licors Grau. I coneixereu els nostres experts, en Miquel, en Pere i en Jordi, que ens definiran el cupatge i fins i tot ens descobriran dues noves varietats de raïm. El xabernoll aquest és molt... Escolta, Miquel, ara veig que no hi tens res a dir. Avui en Cupatges TV ens espera una ruta fresca, saludable i sobretot molt relaxant. Hem vingut fins als peus del massís de Montserrat per conèixer Can Bonastre, una masia del segle XVI reformada en hotel on la cultura del vi es converteix en l'eix fonamental de la seva oferta. Des de la vinoteràpia del seu spa, passant per la gastronomia del restaurant Trivia, fins al disseny d'interiors i l'elaboració dels seus propis vins. Can Bonastre és un espai únic on poder submergir-se en una autèntica experiència sensorial. A Catalunya hi ha diversos centres on el vi és protagonista, com parlar de Golf Resort o Clos Barenys. Volem saber què és un wine resort i, per sortir de dubtes, hem quedat amb la Glòria Vallès, amb qui gaudim d'unes espectaculars vistes des de la terrassa de Can Bonastre. El wine resort és una idea que va néixer l'any 2000. Nosaltres teníem bodega i volíem fer alguna cosa més. Nosaltres volíem tenir una bodega amb un valor afegit. I aleshores doncs, vam estar viatjant un temps per diferents països, veient com tractaven el tema del vi, i vam arribar a desenvolupar el que és avui Can Bonastre, no? Que és un espai on es pot venir a disfrutar de la cultura del vi, un espai amb un entorn únic com el que tenim aquí davant, no? De Montserrat, tenim unes vinyes, tenim un espai natural preciós, i aleshores el que fem és proposar a la gent que ens visita doncs, que vinguin a descobrir, a viure una experiència que té com a fil conductor el món del vi, i llavors doncs, té el món del vi amb la gastronomia, el món del vi amb els tractaments i amb el benestar a l'espa, el món del vi amb una estada d'aquestes que es diuen escapades romàntiques o escapades de relax o en aquest estil, no? I sempre hi ha el fil conductor que és el vi. Can Bonastre està envoltada d'un espai idíl·lic amb una extensió de 100 hectàrees entre vinya i bosc. El seu spa és un espai de salut, bellesa i benestar on poder gaudir de les qualitats de l'aigua i les teràpies a partir de l'essència del vi. L'hotel compta amb 12 habitacions inspirades pel paisatge i per la vinya. Cada habitació té el seu nom d'un pic de la muntanya de Montserrat, i el mapa que veus aquí del bany és el pic dels Frares, és un mapa topogràfic. Aleshores, cada habitació té un disseny diferent del bany. Com veus, són habitacions molt àmplies. Les vistes, per mi, és el millor. Vinya. La vinya. Són les nostres vinyes, són les vinyes de Can Bonastre. Aquestes branes són de ferro forjat, com veus, hi ha el motiu de la vinya també. I sempre quan rebem un client, doncs, deixem l'ampolla de vida benvinguda a la nostra habitació. És una ampolla de vida Can Bonastre que, quan volen, durant la seva estada, doncs, la poden veure. Glòria, Can Bonastre és increïble, però això està a l'abast de tothom. Nosaltres tenim diferents ofertes. Poden ser ofertes de venir a passar el dia o de venir a passar tres nits. Llavors, els nostres preus comencen a partir de 30 euros una estada al nostre spa fins a lo que vulguis, no? A partir d'aquí pots anar afegint tots els serveis. Si vols dormir una o dues nits, dinar, fer un menú degustació, si vols fer una excursió amb helicòpter per conèixer tot el Penedès des de l'aire... Tot aquí el client va sumant en funció de les seves expectatives i de les seves possibilitats. Can Bonastre està rodejada de vinya amb la qual elaboren els seus propis vins, que es caracteritzen pel seu toc modern i jove. Tenim tres blancs, el primer seria l'Eromir, el segon és aquest que estem prenent, que és el Can Bonastre, i finalment tindríem el Maurel, que és un xardoner 100%. Són joves o han passat un temps per barrica? En el cas del blanc és un blanc jove, d'anyada. En el cas de l'Eromir el passem 10 mesos per barrica. Amb quines varietats? Nosaltres de negres treballem sobretot amb Cabernet Sauvignon,
Merlot i Syrah. Llavors aquestes varietats es van repetint en els diferents negres. En el cas de l'Eromir, a part té ull de llebre també, llavors també tenim el Camonastre Criança i el Nara. El que canvia és els percentatges d'aquestes varietats i la forma d'elaboració. Testament de l'any 1548 que va ser escrit per Joana Mata. Joana Mata era l'esposa de Jaume Bonastre, no? Aleshores ells són la família que van donar nom a Camonastre Santa Magdalena i aquí veiem el testament on deixa la seva herència als seus fills. És curiós com està escrit Masquefa. Sí, sí, mira, aquí li falta la E, no? I està amb dues Fs, i si t'hi fixes aquí hi ha com una espècie de roba, no? O sigui que al segle XVI ja tenien el símbol. Ens dirigim al restaurant Trívia de Can Bonastre, que rep el nom d'una varietat de raïm que es cultivava durant l'edat mitjana. Ens hi espera el xef Víctor Gómez per parlar-nos de com integra el vi a la seva cuina. La base de la cuina de Can Bonastre, suposo que com tot el que es fa en aquesta casa és el vi, i incorporeu el vi en els plats. Bueno, és una font gran d'inspiració, sobretot en quant a la creativa de l'oferta gastronòmica. És un dels puntals de la nostra oferta, tot el que extraiem del vi i tota la informació que podem treure del vi la plasmem en el plat. Per exemple, hi ha plats molt significatius que el vi ocupa un ingredient molt, molt principal, perquè hi ha el Pinot Noir, que està marinat com si fos un civet, però en aquest cas amb un peix. Com el vi és tan subtil i el bacallà també ens impregna la pell del bacallà, i després ho coem molt a poc i ens dona tots aquests aromes i ens deixa tota aquesta subtilesa que té el vi, no? Deixa'm remarcar una cosa, bacallà amb Pinot Noir, estem parlant d'un peix amb un vi negre. Exacte. Cosa que a vegades ens pot semblar una mica estrany. Bueno, sobretot nosaltres el que volem transmetre a la gastronomia és que no hi ha fronteres, no hi ha barreres en quant a sentir-te unes emocions en segons quins queixalades que facis. Glòria, estem a la zona dels banquets, de les convencions, i just en aquesta passarel·la s'hi fan cerimònies? Sí, bueno, nosaltres organitzem bastants casaments i aleshores ara ens trobem en el llac dels nostres jardins. Aquí en aquesta passarel·la on estem caminant nosaltres és on camina la núvia quan entra, no? Ara arribarem en el centre del llac, és on muntem les taules per fer la cerimònia. Llavors, bueno, l'entrada, la veritat és que és molt maca per l'entorn, no? Com veus, a part la il·luminació, si es fa de nit, doncs queda preciós. Maybe not now. Nosaltres tenim sistema de recollida d'aigua de pluja amb diferents punts. Un dels punts és aquest llac, després hi ha la bassa de l'entrada. I llavors tenim una depuradora. El que fem quan plou, recollim l'aigua i també tota l'aigua que utilitzem aquí en l'hotel, bueno, en tot el resort, també a la bodega, aquesta aigua la reciclem, la depurem i la reciclem. La ruta per Can Bonastre ens ha descobert història, viticultura, gastronomia i salut. Al final d'aquesta intensa jornada arriba amb recompensa per l'Anna, que ha pogut gaudir de les propietats antioxidants del vi, simultàniament a l'aigua i a la copa. I acabem la visita a Can Bonastre gaudint d'aquest tractament i d'aquesta copeta de vi.